L'escenari del Teatre Principal està ocupat aquests dies per una glorieta de fusta, un espai recollit i decadent que ens convida a seure i aturar el nostre temps. Precisament aquesta és la línia argumental del darrer espectacle de la companyia Anna Roca. Momo, on tens el temps? Una obra que ens convida a reflexionar sobre el ritme de vida de la societat actual. Parlar del temps, de que val la pena aturar-se, que val la pena moltes vegades doncs, no anar sempre tot a marxa amb la feina i aturar-se, parlar amb els amics, estar més amb els fills. És una reflexió amb tot això, amb el temps. L'obra és una versió lliure de Momo, una novel·la de Michael Ende, crítica sobre com afronta la vida la nostra societat. Hi participen Anna Roca, Marta Rius i Jordi Gilabert, amb música en directe i nombrosos personatges, com els homes grisos i la mateixa Momo, que van desvetllant el fil argumental. Perquè no és el mateix sentir que escoltar ens agrada. Sí, però a qui li va bé que una persona la sàpiga escoltar? S'ha fet una aposta molt forta, amb un canvi de registre, amb una obra de risc. A més, sempre a les meves obres he estat jo sol actuant. La Marta Rius i jo sí que tenim una obra juntes, però a més, aquesta vegada tenim en Jordi Gilabert, vull dir que som dos actors, la Marta que fa d'actor i de música, la música en directe, i la veritat és que és un risc molt gran fer aquesta obra en aquests moments. L'espectacle ja s'ha pogut veure a la Mostra de Teatre d'Igualada i aquest dijous s'ha fet un passi per a programadors catalans i alumnes de primària d'Olot. L'obra es dirigeix a un públic familiar i només té una capacitat per a 80 persones. Per aquest motiu es podran veure dues representacions de Momo, on tens el temps, aquest dissabte 23 de maig, a les 7 en format Minilab i a les 9 de la nit, al Teatre Principal d'Olot.